El més preocupant és quan te diuen que Catalina Cladera, que Francina Armengol, que José Ailà no escolten. El més preocupant, el més greu que se pot dir d'un polític és que no escolta i és que està maquillant una realitat que no és la realitat que hi ha en els carrers per a empreses, per a autònoms i per a treballadors. Si una propia ministra de España llama a la insurrección de la justicia, no se cree nuestro propio sistema judicial, ¿cómo va a hacer que el resto de ciudadanos cumplan la ley? No merecen ver que el gobierno es una caja de grillos en las que uno dice una cosa, el otro le replica la contraria y en definitiva están más preocupados por ese pacto entre partidos que no por solucionar los problemas de los españoles.